És l'eina que ens posa, quan tinguem la comunitat ciutadana d'energia, que és com es diran, que ens posa la Comissió Europea perquè la ciutadania pugui estar veritablement, com demanen, al centre de la transició energètica. És a dir, i és un canvi absolut de governança en el sector energètic, on els ciutadans poden ser propietaris, gestors i prendre decisions amb temes energètics que els afecten directament, fent servir energia renovable, evidentment, i de proximitat, que això és molt important. Qualsevol renovable que ens vingui de 1.100 quilòmetres, paguem uns costos espectaculars de xarxa elèctrica que s'ha de mantenir 24 hores al dia, 365 dies. Mentre que quan parlem de proximitat, i aquestes teulades, normalment públiques, que tenim a prop, tot això redueix l'impacte sobre el cost total de la gestió i dels costos energètics de la societat. I per tant, per nosaltres és absolutament, s'ha de fer. No hi ha arguments, fins i tot, malgrat que baixés el preu de l'energia, les raons mediambientals per fer accions d'aquesta mena no es poden aturar. Anem tard.